Atenció, atenció, ens disposem a presenciar l'agafament del primer regal, la Isabel. En aquests moments està succeint la Isabel és el número 1. l'entrega. La Isabel s'està decidint davant de la immensa pila. Però pots robar si no... A veure, per favor, Jordi? No es decideix la Isabel. Home, és que tu jugues quan és igual, o quan algú et roba tu i queda pensant. Aló! Ara es pot obrir ja. Sí, perquè si no el que roba no sap el que és. S'ha d'ensenyar i deixar la vista pels que roben. És un clauer molt maco. Jo ho vull. Vinga, Jordi, Que té que sortir el dos. La Marta és el número 2. Mira, Silvi, tu ets 2 vegades 2. Et toca. Ui. No es pot tocar gaire. S'està decidint la Marta. Ara t'ho vull perquè no s'ha de. Ai. Ho ha fet això. Nosaltres no podem triar perquè estarem... Oh! Que violenta! Ai. Oh. Què és? Quina feina té. Que no surti una casa darrere. Oh, què és? I l'altre? Jordi, anem a acomiadar la missió, de moment.